Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Juli Almo, tinc 11 anys i estudio a l'Estudi Musical 143. Toco piano des del 2018. Al principi, com era petita, no estava molt segura de que si volia tocar el piano, però després, quan ho vaig provar, em va agradar molt perquè el piano és un instrument que fa música molt bonica. El piano m'agrada perquè toco una música que m'agrada molt, perquè tu mateix pots sentir el que toques i depèn de la cançó que toquis et fa sentir d'una manera o d'una altra. Ara tocaré una cançó que es diu Marxa dels Soldats, de Robert Schumann.